Ens trobem al Parc Rural de Montserrat, concretament a Rellinars del Vallès. L'excursió que proposem avui comença des de l'església de Sant Pere i Sant Ferm. Farem una sortida circular pels camins de les fonts de Rellinars, transcorre pel costat de la riera de Rellinars i on trobarem diferents balmes, cabanes de pastors i zones amagades perquè els més petits juguin amb la natura. La vegetació és tupida i es barreja la flora mediterrània amb la de riba, ja que a pocs metres trobem la riera de Rellinars. Un cop a la riera, decidim baixar per veure-la. Descobrim un indret magnífic perquè els més petits juguin amb l'aigua i estiguin en contacte amb la natura. Després d'una estona, decidim continuar pel camí principal, que ens durà tot resseguint la riera fins les fonts. A les fonts hi trobem una zona de pícnic per poder menjar una mica i descansar. Quan hem agafat una mica de forces, continuem l'excursió. Anem d'estil a la barraca de les fonts. Pel camí podem observar la presa de Rellinars. El tram fins a la barraca no és gaire llarg, però sí que notem un augment en el desnivell. La barraca de la font és de pedra i està molt ben conservada. Els petits entren i surten fent veure que és una caseta del bosc d'algun conte que a ells tant els agrada. Després de deixar-los jugar una estona, anem a la cerca de la següent barraca, no molt lluny de la primera. Aquest cop ens trobem la barraca de les cases, construïda a mitjans del segle XX amb finalitats vinícoles i envoltada d'un entorn magnífic, ple de pi blanc i vegetació mediterrània. Un cop visitades les barraques, seguim el recorregut, que encara al tram final de tornada. Les vistes des d'aquest punt són magnífiques. Podem veure Montserrat amb el cim de Sant Jeroni imponent. Abans d'arribar al final i punt de sortida de l'excursió, trobarem la balma d'Andaló, molt interessant per visitar. Caldrà baixar fins al trencall amb l'indicador i remuntar un trosset fins la balma, o si es prefereix, també es pot visitar a l'inici de l'itinerari. Està senyalitzat. Després de la balma ja queda poquet per retornar al pàrquing de l'església, on hem deixat el cotxe. Des de Rellinars ens acomiadem. Esperem que us hagi agradat. Fins a la propera sortida.